mans aplaudint perquè els presentarem un per un. Alberto Morales, Jennifer Vilches, Ramon Sabio, David Ramon, Pedro Martínez, Gerard Amat, Marc Vilarrupla, Àlex Giribet i Eva Fernández. Poseu-vos endavant, que us vegin. Endavant, gent, endavant, David. Endavant, Eva. Vinga, saludeu que han vingut per veure'ls. El bàsquet Club Escaldes d'Engordany de capacitat especial. Un dels grans orgulls del club entrenat pel Quim i pel Joaquim Pujol, que el teniu aquí sobre l'escenari. Aviat competiran i us volem veure tots el dia que competeixin per animar-los. Si la cosa continua igual, s'han acabat les normes de pandèmia que no ens van deixar veure jugar durant molt de temps. Aquest és un equip que ens fa molta il·lusió i que per culpa de la pandèmia no heu pogut gairebé veure jugar. D'acord? Forta l'ovació pel nostre equip de capacitats especials, vinga! Bueno, escolta, m'ajudeu a repartir regals o què? Vinga, Alberto. Vinga, Giribet. Vinga, David. Repartim regals. Jenny. Aquí et facin la ràdio. Bona. Va, traiem més. Vinga. Gerard. Vinga, doncs ja us han ovacionat, us aniran a veure jugar el nostre equip de capacitats especials. Aquí, sisplau, ja podeu marxar. David, gràcies. Gràcies, Alberto. Gràcies. Gràcies, Gerard. Sort, Jimmy, Estarem pendents,